dic Jesús i avui recomano aquest llibre que es diu La bici de la Lola. Els seus autors i autores són Alba Barbé i Laia Pimenat. Aquest llibre jo el recomano perquè la història tracta de que la Lola se li trenca la seva bicicleta i comença a dir mentides. La protagonista és la Lola i on passa tota la història és a la casa de la família de la Lola. Jo recomano aquest llibre perquè és fàcil de llegir, dinàmic i ràpid. La part que més m'ha agradat ha sigut quan a la Lola se li trenca la bici perquè passen coses molt interessants i jo recomano aquest llibre a nens i nenes a partir de 6 anys. Moltes gràcies per veure el meu vídeo.